Evangeli de Marc, capítol 15, versos del 33 al 47. Mort de Jesús. A l'hora sexta, al migdia. Tot el país va quedar a les fosques fins l'hora nona. A l'hora nona, vers les 3 de la tarda, Jesús cridà amb veu forta: Eloi, Eloi, lema sabactani, que traduït vol dir: Déu meu, per què m'has deixat així tan sol? Llavors, un va córrer a xupar amb vinagre una esponja i, adaptant-la a una canya, li donà a xarrupar, tot dient: Apa, deixeu-lo, a veure si ve Elies a despenjar-lo. Jesús, fent un gran crit, expirà. I la cortina del santuari s'esquinçà en dues parts, de dalt a baix. El centurió, que s'estava davant per davant, quan el va veure expirar d'aquella manera, exclamà: Veritablement aquest home era fill de Déu. Hi havia també unes dones que s'ho miraven de lluny estant, entre elles Maria Magdalena i Maria, la mare de Jaume, el petit, i de Josep i Salomé. Aquestes, quan Jesús era a Galilea, l'acompanyaven i el servien. Hi havia també una bona colla d'altres dones que havien pujat juntament amb ell a Jerusalem. Sepultura de Jesús. Però com que ja s'havia fet tard i era el dia de la preparació, és a dir, la vigília del dissabte, l'honorable senador Josep d'Arimatea, que esperava també el regnat de Déu, va tenir prou coratge per entrar al palau de Pilat i demanar-li el cos de Jesús. Pilat es va estranyar molt que ja fos mort, per això va cridar al centurió per demanar-li que si feia gaire estona que era mort. Informat pel centurió, lliurà el cadàver a Josep. Aquest comprà un llençol, despenjà Jesús i l'embolcallà amb el llençol, el col·locà en un sepulcre que tenia excavat a la roca i feu rodolar una pedra a la porta del sepulcre. Maria Magdalena i Maria, la mare de Josep, es fixaven en el lloc on l'havien col·locat.